Anem a jugar. Fum, fum, fum. A tu t'agrada? A mi no m'agrada això, Bueno. El primer era molt fàcil. No. Aquí. Sempre... No sé ben anar. Oh, massa boira, veig jo. No ho sé, però jo vull un faro, Ahí no, aquest no. Ahí, ho sento. No hi ha res aquí baix. Segur? És que imagina que està. No es mou res. Hi ha més taules? Ah, vale. Però mira sobre de les taules. Mira'm què, amb la meva supervisió nocturna... Fàstic de joc, en sèrio. No hi havia res, no? No ho sé. Vale, s'obre. Oh. On vulguis. Per fin. Me quedo com un montón amb els botons, Què dius? Que me quedo com un montón amb els botons. Control. Botons. Des de sempre he sigut en play. Ai, Què? I think què? I va. hombre. Ulla, que l'igual. The head! Què? ¿Cabeza de qué? De gripa. Què és això? Gran poción de aceite. No sé, és un tio. Em va sortir amb una altra. Però mira a l'armari si hi ha més coses. No, Pues ja la clau, a lo millor. no, perquè està aquí. Oh, entra! Ei, no. Però és la porta aquella. No, perquè tinc el martillo. Ja, per això. Doncs aquesta porta què és? Però per què un cap? I need it. Pues se m'acaba de dir que li fa falta una eina per trencar aquesta fusta. Pues serà una eina especial. Utilitza el cap. Utilitza el cap. El cap no. Perquè la clau aquesta no és d'aquí, no? Però aquí no hi havia res, no, més? I a dins l'armari no has mirat bé, però... Ai, anem a mirar dintre l'armari. Aparta l'os. Sí, serà això. I això també. Ja, satisfeta, Carla? Que Sí, gràcies. De res no hi havia res, no? M'han tapat un wall! En sèrio, no hi ha res, per què? Per què no hi ha res? Però obre aquesta porta, no? Que no es pot. Amb el martell. No, tampoc. És que... A veure, el martell des de tota la vida... Home, jo he vist jugar amb Nesse i trencar portes amb martells. No podràs. Però he dit que té que ser això. Que... Respect. Aparta la fusta.
En sèrio? Estic apartant la fusta. En sèrio? Però que no es pot... Tu saps el temps que estem perdent? Sí, i l'oli també. Qui era? Puta ràbia, hòstia. Però... En sèrio. No, per fi. Ai, quin massatge, quin massatge! Uf, què diu? Que la sang Has de posar alguna cosa aquí. Però la sang de la grip. Posa això. No, perquè diu la sang d'ell. Tindré que... No, a la taula. No, tu espera't. No m'he perdut més el temps perquè no n'hi ha prou. Però què vas agafar? Un regal. Ai, per favor! Hòstia. Ei, ara no em fotis que no pots córrer perquè portes el notes aquest. Que no et servirà de res, sí. Mira, Carla, he tingut raó amb el martell. I ara no em diguis que amb això no tindré raó. Eh? Eh? Ai. Eh? Ai, un altre per allà? Què diu? No sé, però suposo que tinc que agafar més, no? Què diu? No, aquest no, que és massa petit. Ellos quieren carne. Ai, estic xocant. Però posa-ho sobre la taula, aquesta. Fica el cap a sobre de la taula, aquí. Sí, ara... Xxxt. Què està passant? Ara No sé, però estàs gastant tant d'oli. Bueno, i ara què? Vés-te'n, va. Sí, vés-te'n a on? Potser és obres d'una porta, jo què sé. Ei, pessigolles, pessigolles! Veus com s'ha obert una porta? És que t'ho he dit, eh? El cap, allà. Si potser s'ha obert una porta. I dale, no fer cas. Però de què rius? A veure, tu més tranquil·leta, noi? Tu més tranquil·leta. Les llums que no són del color natural no són gaire agradables. Ai, que asco. Per fi, se m'ha acabat l'oli, molt bé. Hòstia, guai, el monstre de l'aigua. Sí. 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 Ahí. Sí, ja està, ja no pots sortir d'aquí. T'ofegaràs, viejo. Ja soc feliç. Però quan tinc d'oli?
Treu aquest calaix, això és el que has fet. Bueno, ara què es tindrà que fer aquí? A veure, agafa... Que tens a la... Que tens a la maleta o el que sigui. A la maleta? Un martell que no ha servit per res. Ah, sí, sí que ha servit. Sí, clar. No. Aviam, clica, jo què sé. Vale, però que ja està, que agafa la merda. Has de parar escut. No. Ara sí que de repòs. Mira, s'ha desmaiat. Si és l'home aquest. Calla. Ei, i ara per on és? Tens alguna clau? Sí, una que he agafat, però per aquí ja no hi havia res més. No, aquí no, aquí ja ho has mirat tot. Sí, però acabem de venir d'allà, Carla. Ja, però se suposa que ja està guardat. Sí, això què és? Hòstia. Ara aquí té raó un altre cop, un altre cop. Sí, és que, Carla... No tens la raó i no ho vols admetre. És un gran problema, això, igual que amb l'aigua. Està agafant piri. Hi havia... Ah, al terra. Què dius? A on? A veure, mira amunt, mira amunt. Ai, no, res, ja està. Oh. Obre des d'aquí. No. Per què? Hay que ser valiente. Això, un recipiente. Què fas, home? Vull tancar dintre. Vale, un àcid. Ui. No m'agrada el soroll aquí. No. Què? Utilitza el recipient aquell. Agafa allà i fica-ho aquí. És que t'ho he dit, Jo, el recipient. Tens que ficar el recipient. Ni caso. Ai. Les dones sempre són... Calleu! Què ha passat? He dit calleu? Sí. Sí, és que tens un esperit al costat. No és... Què? Un altre cop. Hòstia, què és això de la pedra? Un altre cop? No crec, És que depèn d'on la fotis, perquè... Ai. No. L'hem cagat. Més àcid? Jo crec que ho has de tornar a intentar. Dale. Com ho he de tornar a intentar? Fica-ho aquí, per aquí. Veus? T'ho he dit. Torna-ho a intentar. Ai, Ui. el que he d'aguantar, era de bo. S'ha sentit un monstre. Sí, però el que he d'aguantar, de bo. Oh, mira! Mira què? No hi ha cap monstre. Què és això? Ai! No sé, però m'estan perseguint! Ah! Hòstia, on estàs? Què és això tan raro? Calla. Què és això tan raro? Estàs a sota l'aigua? Calla. No ho sé. Agafem-ho tot. Què fas? Prou! Estàs boig!
Oh! Liber! Què? Ara què, Fuck you. Si ja estic lliure, mira, freedom. I la nota? No hi ha cap nota, bueno, no hem acabat, va. Ai, què voleu? Què? Me queréis? Me queréis? Va, noi! No, estàs bé. Cabrons? Da igual, ens ho hem passat. Sí, ens ho hem passat.